CIMICE és un projecte que funciona en voluntariat i que és una xarxa de seguiment de petits mamífers a tot l'estat espanyol i que a partir d'una metodologia estandarditzada fem el seguiment de les poblacions de petits mamífers amb estacions fixes. El CIMICE és un projecte que fa 10 anys que funciona. És un projecte que es va iniciar per iniciativa del Museu de Ciències Naturals de Granollers, per iniciativa també de la Societat Espanyola de Conservació i Estudi dels Mamífers. I es va iniciar a través de la xarxa de seguiment que ja teníem en parts naturals de la Diputació de Barcelona i de Torre, amb l'Institut d'Estudis de Torre. Bé, el coordinador del projecte, a nivell científic, és l'Ignasi Torre, és doctor en biologia, treballa en el museu, ja treballàvem nosaltres amb tot el pla de seguiment de petits mamífers i bueno, al final ell ha sigut el que ha consolidat el projecte i és el que el porta a terme i el que el dirigeix. O sigui, el seguiment CIMICE que pretén és interpretar les oscil·lacions poblacionals dels petits mamífers comuns tant en l'espai com al temps. Intentem buscar parcel·les que no siguin molt grans perquè siguin relativament senzilles de mostrejar, però que a la vegada ofereixin uns resultats que siguin interpretables ecològicament. Utilitzem dues metodologies principals. Una d'elles és una metodologia directa, que és el trampeig en viu. I l'altra és una metodologia indirecta, que és la que aporta, per exemple, la dieta dels depredadors, que són els excrements, les neuròpiles. Quan han menjat petits mamífers, doncs es troben aquestes restes en el seu menjar. La metodologia doncs, consisteix en posar els paranys al camp, a la parcel·la, i l'endemà revisar-lo. Si hi ha una captura, doncs, la manipulem, la posem dins d'una bossa, passem l'animal amb un dinamòmetre, i l'agafem amb la mà, veiem, bueno, identifiquem l'espècie, el marquem, el sexem i després l'alliberem al lloc. D'aquesta manera doncs, tenim una estima de la població, no? Amb unes marques que li posem a l'orella, que són com uns cròtals numerats, i d'aquesta manera doncs, podem saber del cert que el mateix animal no el comptem dues vegades. Espècies doncs, que són així altament detectables doncs, són els ratolins de bosc, el ratolí de lleonat, el ratolí de camp, la musaranya comuna, també la musaranya de muntanya, el talpó roig. Aquestes espècies són altament detectables amb la metodologia que estem utilitzant. Els mamífers són la presa principal de molts depredadors i després una altra funció fonamental és que són grans dispersants de llavors. L'important és del CIMICE és aconseguir sèries llargues de dades per veure doncs, com varien aquestes poblacions en l'espai i en el temps. I tenint en compte la importància que tenen dins de la dinàmica de l'ecosistema, doncs, veure també una mica com pot afectar a la resta d'organismes que estan interrelacionats amb els petits mamífers. La recerca realment per mi és tractar de conèixer una mica millor tot el que ens envolta. Jo considero el coneixement és com una mena de gran enciclopèdia inacabada i que cada peça de recerca doncs, aporta un fascicle nou a aquesta enciclopèdia. I realment, malgrat tots aquests anys, jo me n'adono que encara el nostre coneixement és molt, molt pobre.